Hola a tots, què tal com esteu? Molt bé, segur que sí? Doncs jo també, aquí Face Rider, i els que em seguiu sabreu que fa poc em vaig esguinçar el turmell, per tant no us podré fer el vídeo de demostració pràctica, però sí que us explicaré una mica la part teòrica, en el vídeo d'avui, de com fer un wheelie. Molta grei! Comença a ser hora que agafis aquest mono i que li facis una netejada, ja no? Ara? En sèrio? Estic a mig vídeo? I què, que estiguis a mig vídeo? Deixa't estar tonteries de wheelies i fes el que toca, que és netejar això, que està més guarro que un Satisfyer de segona mà. A més, doncs pots agafar i fer un vídeo explicant com es neteja un mono. Et sembla bé? Vale, doncs sí, doncs canvi de plans. En el vídeo d'avui us explicaré com netejar un mono amb les eines que toquen o amb unes altres eines que són les que podem trobar a qualsevol supermercat. D'acord? T'anem així o no? Guai, perfecte. Vale, vinga. Doncs vinga, intro! Bé, doncs el que farem en el dia d'avui serà agafar aquesta jaqueta del mono de cuir, que està bastant guarra, i netejarem una part amb els productes d'Aines Cleaning Kit, Only for Leather Suits, tant el Strong Cleaner, que és per treure la mel, per dir-ho d'una manera, i el Protection Cream, que és per hidratar la pell, més l'esponjeta i tovalloletes de paper, digue-li com vulguis. I l'altra part de la jaqueta la netejarem amb les típiques tovalloletes pel cuir que venen a supermercats. Jo en aquest cas utilitzo les del Mercadona, em vaig fer servir unes altres i no m'agradaven gens, s'assecaven molt i no funcionaven gaire bé, aquestes van bastant més bé. I compararem resultats banda i banda i llavors doncs mirarem què és el millor i a quin preu ens surt tot i què és el que val la pena. Vinga, anem a començar. Fixem-nos bé en els detalls de la jaqueta ara mateix. Hi ha brutícia aquí, i a part doncs es veu una mica malmesa aquesta pell. Si mirem aquí doncs hi ha també bastantes taques de brutícia, sobretot aquí als braços i als ombros. Doncs farem de moment aquesta meitat amb les tovalloletes pel cuir del Mercadona i aquesta altra meitat amb el producte d'Aines. Deixarem que s'assequi i mirarem com ha quedat cada cosa, d'acord? Bé, de sempre que diuen que el cuir s'ha de fer amb petits cercles. Després de provar-ho molt, si us hi fixeu, aquí hi ha un parell de taques encara que encara són. Sí que es veu. Hem tret el més gros, d'acord? Però hi ha detallets que encara queden una mica marcats, una mica bruts, i anem a veure si això, el producte d'Aines, ho sap treure o no ho sap treure. El primer de tot, hem d'agafar el Strong Cleaner, sacsejar-lo, d'acord? Posa les instruccions que s'ha de sacsejar ben sacsejat abans d'utilitzar. Té abridor de seguretat d'aquest. Guai, està molt bé. I s'ha d'aplicar a sobre l'esponja. Anem a veure què tal. I sense apretar fort, començar a fer cercles també. No sé si ho podeu veure a simple vista, però hi ha petits detalls com aquests d'aquí sobre dels ombros que amb l'altra banda sí que han marxat i aquí no. Hem fet la comprovació, anem a fer la comprovació de si realment és que jo m'he dedicat a fregar més fort o és que marxa si fa servir aquest producte.
Anem a extreure les primeres conclusions. Amb el netejador de Dainés he fet aquesta primera meitat i amb el de cuir del Mercadona he fet aquesta altra meitat. Ja només de començar, sí que el Strong Cleaner neteja una mica més bé que no pas aquestes tovallites. Es pot dir que algunes coses que aquí no havia aconseguit treure amb les tovallites les he pogut treure amb el Strong Cleaner. Per tant, això està guanyant una mica en quant a treure la merda. Amb hidratació, aquest no el toco, el deixo amb les tovallites tal com estava i ara em dedicaré a tractar amb la crema aquesta protectora hidratant de Dainís, també, que també s'ha de sacsejar, amb aquestes tovalloletes que també venen amb el kit, doncs aviam com queda un cop hidratat. Sí, cert que de moment només he gastat 2 tovalloletes, ara ja estan ben seques, això no es pot tornar a fer servir, però n'hi van 30 i el cost no el tinc clar, però us ho posaré aquí sota. I normalment per netejar mono per davant, per darrere, amb els pantalons, botes i guants, normalment gasto unes 10 tovalloletes, per tant en tinc per 3 rentades. Si tot va bé, segons les instruccions d'això, n'hi ha per 5 rentades. Econòmicament surt més això. Anem a veure de moment per això com hidrata aquest hidratant de Dainís, que encara no l'he provat mai. Apliquem a sobre d'aquesta tovalloleta, que ens ve també una quantitat no massa gran, i veiem què tal, com ho anem escampant això. S'escampa molt bé. Doncs anem esperant una miqueta, veiem com acaba el resultat d'hidratant, i intentarem fer una bona comparativa entre una banda i l'altra. Després de 10 minuts, deixant que s'aixugui una mica la crema que li hem posat, a simple vista no es veu diferència entre una banda i l'altra d'hidratació, d'acord? A tacte... Home, sí, és una mica més sedós, és una mica més fi el tacte d'aquest costat, però tampoc no us penseu que hi ha una gran diferència. La conclusió que n'he extret jo. Quan surts de ruta, al tornar a casa, doncs li pots fer una passada amb aquestes tovallites per treure tota la brutícia més gran i per mantenir-lo així hidratat. I 2, 3, 4 cops l'any, doncs fer servir els productes aquests express per netejar el cuir dels monos de cuir. També serveixen per botes i per guants. I doncs, bueno, és una manera d'estalviar, però també dedicar-li el cuidado i l'amor que necessita el mono. Acabaré de netejar tota la part de davant, tota la part de darrere, amb els productes Dainís, avui li toca, i els pantalons i botes. Després veurem el resultat. Bueno, doncs al final el mono ens ha quedat estupendament net. Ja el tenim gairebé com si fos nou. I ara l'únic que ens queda ja és ficar-lo dins la funda i guardar-lo fins que puguem tornar a sortir. Bé, anem per les botes, que com podeu veure també ens hi fa falta. I el procediment serà el mateix. Strong Cleaner amb l'esponjeta.
Parlant de botes, a vosaltres també us grinyolen les botes quan camineu? És que jo semblo el Robocop, us ho prometo. Ara no ho farà, Ara no ho fa, però us prometo que semblo el Robocop quan camino. Si us grinyolen, digueu-m'ho, sisplau, així em quedaré més tranquil. Vale, com podeu veure, els guants són el que està més guarro de tot. Per tant, anirem a fer la prova. Veiem què és capaç de treure aquest Strong Cleaner. Aviam si és tan strong com diu o no. Veieu aquestes esquerdes? Aquestes esquerdes és el que li acaba passant al cuir quan no el cuides. El mono he tingut sort de cuidar-lo ràpid des del principi i no li ha passat, però aquests guants vaig tardar i mireu quina merda que ha quedat aquí. Si fem un abans i un després de com han quedat els guants, doncs segur que estan millor. Tot i això no fa miracles, d'acord? Aquests tractaments de neteja i hidratació del cuir. Bé, nois i noies, i això és tot en el dia d'avui. Espero que us hagi servit la meva explicació de com netejar el mono, els productes que he fet servir. Ja heu vist que això està bé per anar fent, però està molt bé que de tant en tant, doncs això, 3-4 cops l'any, i fem una bona empastifada d'aquests dos productes del nostre mono. I ell ho agrairà i nosaltres també ho agrairem, perquè si s'espatlla el mono no protegeix el que ha de protegir. Això és tot. Doneu-li molt de carinyo al vídeo si us ha agradat. Sisplau, feu-m'ho saber perquè a mi m'ajuda. Sapigueu que us agrada el vídeo m'ajuda molt. I compartiu-lo si creieu que algú li pot interessar. Subscriviu-vos aquí sota si encara no us heu subscrit. Activeu la campaneta perquè us avisi que cada dijous trec un vídeo nou. I ens veiem a la pròxima. Que vagi molt bé. Ciao, ciao.